Richie Llum, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. Llapis, pantalons, full. A l'habitació. Comença l'examen, tothom preparat? Quan digui 3 gireu el full. 1, 2 i 3, ja podeu començar, va dir la professora de Ciències Naturals. Vaig obrir l'estoig i vaig buscar el bolígraf. No el vaig trobar. On s'havia ficat? Vaig mirar a la butxaca dels pantalons. No hi era. Vaig mirar a la motxilla i tampoc. Havien passat uns 10 minuts i jo encara no havia començat l'examen. Vaig obrir l'estoig. El retolador permanent no em servia per escriure. Tampoc els retoladors de colors. Així que vaig agafar el llapis i vaig començar a fer l'examen. En acabar l'examen vaig anar a la taula on hi havia la professora. En veure'm em va dir: "Aquest bolígraf és teu?" "Sí, on era?" "A terra, tocant una pota de la teva taula", va dir. "Gràcies", i va dir. "De res, i que sàpigues que estàs suspès a dins del bolígraf i he trobat una xuleta." I així va ser com vaig suspendre aquell examen. Ha nascut elscontes.cat. Fons blanc, lletres negres i el web amb lletres blaves. A l'habitació. Soc en Richie i res, passava per aquí per parlar-vos del meu nou projecte que al cap i a la fi és el mateix, és una pàgina web titulada elscontes.cat i allà trobareu tots aquests relats que teniu recollits aquí en aquest projecte, però en versió escrita, que també els teniu en versió escrita a l'aixeta i alguns també estan a relatsencatalà.cat, però ara tinc una web pròpia, així que aprofiteu i entreu on vulgueu. I això és tot. Fins aviat.